Anem a conèixer què són els ginys, també anomenats widgets en anglès, per a poder usar-los en la nostra pàgina web. Els ginys o widgets són elements visuals que afegeixen contingut i funcionalitat al nostre web, incloent-se en barres laterals o en la part inferior o en capçaleres, depenent de la plantilla sobre la que se treballa. En el nostre cas, en el cas de Portal Edu, podem incloure ginys tant a la dreta com a l'esquerra o a la part inferior de la nostra pàgina web. Així, per exemple, tenim un contingut que està en la pàgina principal, però a la dreta observareu que hi ha un apartat on fica entrades recents, on apareixen les últimes entrades que s'han escrit en este web, una barra de cerca per a buscar informació, un formulari que no està actiu per a contactar amb el centre i un calendari on marquem els dies o es marquen els dies que es van crear les entrades. Això són ginys o widgets. Ara anem a veure les possibilitats que té la plataforma Portal Edu en el seu tema i com introduir-los. Per a poder fer això, n'hem d'anar al tauler. En el tauler hem d'anar als menús de l'esquerra i clicar en Aparença i a continuació a Ginys. Així apareixen tots els ginys disponibles que ens ofereix Conselleria. Cadascú té una funcionalitat que està explicada en la part de baix. Per exemple, en calendari, doncs al clicar i posar este giny, se crea un calendari on apareixen els dies del mes en el que estem i marcats els dies que tenen entrades. O formulari, doncs es pot permetre la possibilitat de afegir un formulari, un accés directe a un formulari que primer prèviament, òbviament, hem de crear. I així un fum de possibilitats. El selector d'idioma, per exemple, per poder canviar entre els idiomes que té el web. I on se col·loquen aquests ginys? Doncs a les barres lateral dreta, lateral esquerra o als peus de pàgina. En este cas, observeu que al desplegar la barra lateral dreta tenim un giny d'entrades recents, de cerca, formulari, calendari i un altre de compartir en xarxes socials, on apareixen botons per compartir la informació en xarxes socials. Bé, si per exemple jo agafo el de formulari i l'elimine d'aquesta configuració, quan anem a la pàgina web i refresque la pantalla, observareu que ha desaparegut d'ací l'opció de formulari. Aquest és el calendari d'entrades del web que se'n van fer el dia 15, per exemple. Doncs per eliminar-lo o per ficar-lo una altra vegada seria, anem a la barra lateral dreta, calendari, el suprimim i aleshores en la nostra web al refrescar pantalla veureu que ja no està. També podem tornar a activar-lo simplement agafant el calendari i ara li posaríem un títol, calendari de prova, per exemple, que es mostrarà en tots els idiomes perquè volem que es veja sempre. Anem al web, refresquem la pantalla i observeu com apareix a la dreta. Aquest funcionament tan intuïtiu se pot fer tant en les barres de dreta, esquerra o a la part inferior. Així, per exemple, seguint amb la mateixa pàgina, podríem ficar un giny a la part inferior, giny al peu de pàgina. Per exemple, així hi ha un sobre informació del centre. Si observeu, la pàgina baix no té ninguna informació sobre el centre. Per què és això? Doncs perquè tenim, com veureu així, el giny correctament col·locat en la part inferior, el giny de peu de pàgina número 1, però cal tenir en compte que les pàgines han de tindré configurat la possibilitat de que apareguen ginys. En aquesta pàgina que estem mostrant, si la editem i anem a totes les opcions de la pàgina, en la barra a la part dreta, observeu que fica barres laterals, contingut i barra lateral. Això vol dir que primer està el contingut i a la dreta la barra lateral. Però mireu, ginys de peu de pàgina, no hi ha cap. Si active el giny 1 i actualitze, quan vaig a la pàgina, a la part inferior, m'eix el giny amb tota la informació del centre. Per tant, quan poseu ginys al vostre web, heu de tindre en compte dues coses. Per una banda, que els hàgiu seleccionat correctament en l'apartat d'aparença ginys i haver-los col·locat perfectament a la part que voleu, primera qüestió. I la segona, assegureu-se que la pàgina on voleu que aparega tinga permès l'ús de ginys. Recordeu que s'ha d'editar la pàgina i a continuació d'editar la pàgina anem a totes les opcions que hi ha a la dreta de la pantalla
anem així a format, barres laterals i ginys de peu de pàgina i heu de tindre'ls activats, els que siguen de peu de pàgina o en barra lateral que estigui la barra activada a la part que corresponga. Si nosaltres activem barra lateral més contingut, la barra està a l'esquerra. I com hem dit, si observeu així, que els ginys van a la dreta i en canvi a l'esquerra no hi ha res, doncs no hi seria la barra lateral a l'esquerra, però no hi seria res dins d'ella. D'acord? Val. Hi ha una tercera possibilitat, que és introduir els ginys a través del editor visual. Aleshores, si anem a qualsevol pàgina del nostre web, com per exemple la pàgina principal, i la editem a través de Beaver Builder, l'editor visual que tenim en Portal Edu, sempre podem afegir ginys de la següent manera. Observeu que estic editant amb l'editor visual perquè m'apareix així una creueta on tinc totes les múltiples opcions per a introduir diferents funcionalitats a la pàgina. En el meu cas, aniria a mòduls, que és per defecte, i en mòduls podria anar a ginys de Portal Edu i així apareixerien els diferents ginys que hi ha creats i, per exemple, podria ficar un selector d'idioma, si fos el cas, doncs dalt li ficaria un títol i podria així canviar d'idioma de la pàgina, torne a fer la mateixa acció clicant a la creueta, mòduls, me'n vaig a ginys de Portal Edu i podria posar, per exemple, un calendari, vaig al selector d'idioma i apareixeria. Per poder eliminar-lo, simplement s'hauria de fer clic sobre la creueta per tal d'eliminar el marc que conté el giny i tornaríem a deixar-lo tal i com estava. Espero que aquest tutorial us siga útil.